Diuen que hi ha una terra on els arbres neixen al revés, on la natura és sàvia i ens ensenya a lluitar. Terres de mirades inquietants i de somriures innocents. Una terra de cultures oblidades i d'homes que lluiten per mantenir-se en el temps i on l'aire s'impregna de tot. Terres de perfums, de colors i sensacions. Unes terres allà on s'acaba el món, habitades per éssers de conte, impossibles de trobar en cap altre racó del món. Em van dir que eren terres llunyanes, però que les experiències que hi viuria serien records inesborrables que m'acompanyarien al llarg del temps.